ànimes dels àtoms, les ànimes de les molècules, les ànimes de les cèl·lules, les ànimes dels metazous, que són el que considerem ànimes, perquè hi ha animals. Animals, clar. Tenen ànimes, i les nostres, les humanes i les socials, les ànimes col·lectives. I tot això aniria aquí, a la banda d'aquí. L'ànima d'un àtom. Això no ho explico gaire, aquest llibre, perquè és una cosa tan detonant que els professors s'haguessin espantat. Però com a mínim és una pissarra oberta que hi presideix coses. Si no n'hi ha, no n'hi ha, però jo crec que és que no. És a dir, això d'aquí no es troba un incident subjecte ni és mística, que no només us refereix a homes, és mística, subjecte i mística. Tota aquesta banda d'aquí, i psíquica. La psíquica es concedeix als animals. Ara últimament s'està concedint a les plantes. Ara es diu que les plantes tenen psíquica. Suposo que noteu que no seria exactament la roda, això seria com una esfera, perquè la roda només passaria per subjecte, seria un equador. Llavors hi hauria una cosa així, cap a teoria, i una cosa així, cap a pràctica. I llavors, passant una mica més avall, passaria per la mística, i per la psíquica i per la mística. Ho enteneu, no? Estaria la bola així, i es passaria de plasma. Si us imagineu una bola que en comptes de tenir aquí, per exemple, el fenomen Newman, tingués plasma i món. Em deixeu una bola? Aquesta, molt bé. És a dir, imagineu-vos que tinguéssim, aquí posa teoria i aquí posa pràctica, estan així. Aquí posa objecte i aquí posa subjecte. Imagineu-vos que aquí posés plasma i aquí posés món. Seria una bola de 3 dimensions, que és una de les 4 canòniques que tenim. És a dir, quan estudiem la tercera part, que és la part més sistemàtica, veureu que hi ha 4 boles canòniques, que normalment només parlem d'aquesta, que és la coneguda, però es poden haver-hi 3 més, que en comptes de tenir aquests extrems tenen uns altres. Enteneu? Llavors, de plasma a món es passaria per objecte, aquesta cosa d'aquí, aquesta semicircunferència d'aquí seria exactament aquesta. Aleshores, aquesta que parlàvem ara seria aquesta. El subjecte. Aleshores, doncs, es pot passar per aquí, que serien les ànimes, el jo de plantes, molècules, àtoms, nuclis, etc. I si en comptes de passar així es passés una mica més avall, passaria per mística. Si passés així, seria mística i psíquica. Està aquí, la psíquica. Bueno, aquí no, perquè aquí tenim una altra cosa. Polaritzat d'una altra manera. Bueno, no ho sé. Subjecte, psíquica, està bé ja. Està bé ja, passarien per aquí mística i psíquica. Passarien per aquí mística i psíquica. Allà tenia el treball, sí. Exacte. I aleshores, doncs, per exemple, les plantes s'accepta que tinguin sentiments avui dia. Es fa acceptant cada vegada més. Inclús hi ha experiments que sembla que ho demostren. Que ho demostren en la mida que els experiments poden demostrar-ho, perquè tampoc poden demostrar que jo tingui sentiments. Jo puc estar plorant perquè faig comèdia. Que vull dir, jo puc queixar-me de mania, per ganes d'enganyar. I com ho saben? Si jo em queixo és que tinc dolor de veritat o és que estic enganyant. No es pot saber. El que passa que hi ha indicis bastant segurs i fan molt de mal. Però si no, un gran comediant no podria inclús això superar, no? És dir, que les coses interiors de fora no es poden saber, però hi ha coses que, com que sou donet i així, hi ha coses que són bastant concomitants d'una banda i l'altra, no? Doncs, amb les plantes sembla que hi ha indicis d'experiments semblants en els que serveixen per mesurar una mica els sentiments humans, doncs que els tenen les plantes. I s'acaba aquí la història. No va ser tu que vas explicar, perdó, només aquell fet de les plantes que va entrar un, va trencar de la meitat no ho sabíeu això? O sigui, va entrar en una sala que estava plena de plantes, amb un bastó va aixafar tota una sèrie de plantes i altres no. Doncs al cap de mesos aquell individu va tornar a entrar i les altres plantes que havien quedat els havien connectat uns, com se'n diu, uns electrodes que anaven parant amb un oscil·lòmetre i automàticament només entrar a l'habitació aquella persona
tots els oscil·lòmetres que estaven connectats a les plantes que havien sobreviscut es van posar així, i en canvi altres que havien posat de noves havien quedat tranquil·les. Doncs jo no ho he explicat, jo he explicat altres coses i en sé diverses de coses d'aquestes, però no aquesta. No aquesta. L'altre... Sí, no va fer res, només va entrar. Només va entrar a l'habitació aquella persona i automàticament de llista negra totes les plantes que havien quedat indemnes es van posar a tremolar amb l'oscil·lòmetre que tenien, i en canvi n'hi havien posat d'altres, aquestes, la línia completament recta. Doncs els orientals, la mística oriental es dedica més a aquesta banda d'aquí que a aquesta banda d'aquí, és a dir, a la banda de plasma més que a la banda de món, i els orientals fan fets místics que no pensen en la Mare de Lourdes ni en la Santíssima Trinitat ni en les llagues de Nostre Senyor Jesucrist, sinó que pensen en la matèria subtil, en la matèria etèria, amb el plasma, amb coses d'aquestes. I llavors a Occident també n'hi havia d'aquesta tradició. Aquesta tradició és la que dona com a resultats els miracles, el que se'n diu vulgarment un miracle, que són les persones, els taumaturgs que deien. El prodigi. El prodigi, exacte, són els prodigis, sí. I aquí hi ha el prodigi que està posat, a veure que m'aclari amb aquesta forma de veure-ho, jo encara no tinc cultura. Sí, però jo estic mirant aquí és on no el trobo. Ja el trobaràs. Sí, això no em sembla que si no tenim el mateix mapa... El prodigi ha de ser baix. Aquí està, mira, prodigi, veus? Signe. Prodigi. O sigui, el prodigi és un signe en el món de la... Tampoc la trobo. El món de la acció. Cap aquí. Acció. Tu ja veig que el tens més... Sí, clar, sí, l'he vist. Estàs a sota. Sí. I en canvi, l'obligació que està damunt de signe és del món de l'economia, que és un món reglamentat. Llavors nosaltres, per exemple, això ho tenim reglamentat, això no pot ser un elefant, i si de sobte aquí surt un elefant és un prodigi. Doncs en la física quàntica, que és la que treballa en el nivell de l'acció, i ara se m'ocorre que es podia perfeccionar una mica posant colors segons P1, P2, P3 i P4. Aquí ja ho he fet, Sí. Hi ha un puntet. Sí, molt bé, perfecte. Doncs sí, una mica el verd i el blau es confonen una mica. Home. És més fosc el verd, però jo no acabo de veure verd del tot. Bueno, sí, perquè em costava distingir els P1s dels P4s. A més, com que hi ha la fórmula al costat, que el P4, doncs, esclar, el P1 té una sola lletra, el P4 en té 4. Doncs els orientals han treballat molt el tema de ficar-se a les coses per darrere, per la banda d'esperit. La caixa és això, caixa, és tot un tetraedre. La mística, la mística mira cap al món en ecumene i mira cap a caixa, mira cap a plasma en caixa. Doncs ells entren per l'altra banda i van assegurant, diguem-ne, aquesta part subjectiva de tipus espiritual. Però inclús la física quàntica també hi va per aquí. És a dir, la física quàntica, aquí tenim un llibre que no sé si us l'he esmentat mai a algú de vosaltres, però altres sí, un llibre que explica l'ànima dels electrons, que tenen llibertat, que tenen intel·ligència, que tenen voluntat, que tenen llenguatge i posa el llenguatge que tenen. Ja, els electrons. Hi ha un llibre sencer d'un deixeble de l'Einstein, un francès deixeble de l'Einstein, un gran relativista de la... I no és una mica metafòric això, o es vol ser purament científic? No, bueno, és que tot el científic mai pot parlar directament de les coses subjectives i per tant és metafòric en algun sentit, però és tan metafòric com dir que tu tens ànima. On és? A veure, ensenya-me-la. Científicament no me'n pots demostrar que tens ànima. Transparent. Sí, bueno, digue-li transparent. No, desparent. Desparent, exacte. O com a mínim és subjectiva, que no és objectiva, no és una estructura, és una vivència. I la gent sap que té ànima perquè viu, però no perquè li demostri cap ciència que tingui ànima. Bueno, això està dintre de la idea aquesta de la
Gaia, no? Que és ser viu, la Terra és un ésser viu i de la matèria és autoconscient. Exacte. I penseu, per exemple, que Gaia és un conjunt de molècules, perquè Gaia és la Terra, no? I llavors les molècules estan en un nivell i la Terra està a un nivell d'aquí, i la Terra, com que és un conjunt heterogeni, està una mica més avall, perquè com està a nivell de signe, diguem-ne. En canvi, la molècula està a nivell d'objecte. Però vaja, tot això es corre molt, només dir així genèricament que hi ha molts indicis de que tot és material i espiritual. Material en el sentit d'estructura i espiritual en el sentit de vivència. O tot és objectiu i subjectiu. Ens havien ensenyat. Animals, plantes, minerals, tot això són materials. I l'ànima humana, els àngels que existeixen i Déu són espirituals. Ens havien ensenyat això, doncs ara es parteix així. I a cada estructura material, ja sigui un nucli o sigui un electró, un protó, un nucli, un àtom, una molècula, una cèl·lula, correspon una cosa espiritual, unes vivències. Vosaltres, quan us aneu a dormir, no teniu sensació de que no moriu, sinó que viviu d'una manera diferent. És a dir, que notes a poc que vas perdent el jo, que és un nivell, és el nivell de metasou, és el nivell aquest. Vas perdent el jo i estàs entrant a l'era celular. És a dir, retornes a l'era celular. És a dir, que de sobte comences a notar que tot et viu i que es descontrola el conjunt. És a dir, el conjunt es perd, el control de conjunt es perd. I llavors cada cosa fa el seu camí. L'estómac va pel seu camí, el cor va pel seu camí, per la sang va fent pel seu camí, els ulls de sobte comencen a fer coses rares perquè ja no se sintetitza tot en una sola unitat, i llavors veus, estàs llegint un llibre, les ratlles et posen així, etc. Perquè aquí hem entrat en una etapa multitudinària. Aquí és una etapa unitària. És a dir, quan estic despert tinc una etapa unitària, però inclús quan estic despert el cor em batega pel seu compte. I el somni, no? Concentra un moment, és a dir, encara que estiguis despert, el cor et batega pel seu compte, la circulació del sang va pel seu compte. Per tant, tot això pertany a aquesta era, perquè és descontrolat del jo central. Llavors tu em preguntaves el somni. El somni vol dir el somniar. El somniar també és un descontrol. És a dir, hi ha trossos del cervell que van pel seu compte i fan coses rares i s'interfereixen i tal. No tens el control que tens. Però hi ha molts graus, és a dir, des de la vigília fins al somni, recordeu que dèiem estats hipnopòmpics, hipnagògics, etc., d'entrada i de sortida del somni. I llavors vas perdent, si baixes vas perdent el control, i si puges vas guanyant control. Normalment quan te'n vas a dormir vas perdent control, i al dematí vas guanyant control, i no s'ha fixat que a vegades un pot, dormint i tot, controlar el seu somni. És a dir, que dormint va estar semidespert i va fent anar el somni com ell vol, pel que ell vol. No sé si ho he notat, això. A mi sí, i tant. Sí? I tant. I fer que duri perquè t'agrada, és a dir, no, ara no em vull despertar perquè m'interessa seguir el somni. Sí. No tinc aquest domini. Bueno, però això potser és degut a que no et despertes sobtadament. Segurament, Amb despertador. Sí, normalment. Jo no tinc despertador. Ara a mitjanit em desperto a vegades, tot gairebé sempre d'una manera bastant sobtada. Però potser és que t'has acostumat a despertar-te sobtadament. Llavors es trenca el procés hipnopòmpic, que se'n diu, que és de la sortida del son, que jo dic que hauria de ser 3 hores. 6 hores, 6 hores. Això ja us ho he dit una vegada. Són les 6 hores de despertar-se. Déu. Qui era? L'Arcàdia? Sí. Doncs és interessant estudiar aquests estadis intermitjos perquè són els passos entre l'era metazoica i l'era celular. I llavors també aprofito per dir-vos que estem massa acostumats per causa del Darwin i de l'historicisme occidental a pensar sempre les coses d'aquí cap aquí i no les pensem d'aquí cap aquí. I quan tu et despertes passes així, i quan et dorms fas així, i cada dia fas la nota de tornada, i quan neixes fas així, i quan mors tornes no a l'era celular sinó a l'era molecular. Quan et mors passes a l'era molecular, i tan important és néixer i fer societats i fer tot el que vulguis com desfer-les i anar-se més a l'era molecular. Tot és interessant, cada cosa té la seva gràcia. Mentre està tot centralitzat l'altre viu malament, i quan els deixes sols viuen surtos. I fixeu-vos que a mesura que vas passant aquí cada vegada és més plasmàtic i menys mundà. El mundà és
més ordenat i més sintetitzat i tal, i el plàsmic que és més viu a la vida, més creatiu, més... Què dius això? Tot el fet, per exemple, dels enterraments, de que t'incinerin... Sí, tot això t'ho dic. No és hipnològic sinó mortològic, és l'anada cap a la mort, que és una cosa interessantíssima, i tindríem de mirar-nos no tan importants les persones humanes i pensar que quan ens morim total el que fa la naturalesa és baixar del metasou a 2 graus fins al molecular, encara podria baixar molt més. Teòricament, d'alguna manera, quan deies la mort i tant d'un arbre amb la fullaraca és deixar i després tornar a pujar. Són coses que van baixant i pujant, però es pot baixar més, es pot baixar fins aquí, i la mort pot ser arribar fins aquí, i tot és bo, i tan bo és venir cap aquí com venir cap aquí. El que passa que, clar, a nivell d'objecte, aquest desfer-se i d'on hem de saber què passa, no com posa en altres nivells, però subjectivament, per la part de subjecte... Bueno, tu fixa't, per exemple, que objectivament estem acostumats a estudiar-ho així, en aquesta direcció. Però llavors, subjectivament, almenys els occidentals, que ens considerem que estem aquí a la punta de la punta, doncs anem baixant subjectivament, baixant, i anem explorant zones. Els orientals han vingut per aquí i nosaltres venim per aquí. Vull dir que es pot recórrer en totes les direccions. El que passa és que això és una pissarra, o si voleu vosaltres un teclat d'un piano, i amb un piano pots fer una escala així, la pots fer així, pots fer amunt i avall, pots fer un trosset i tornar a baixar, un altre trosset i tornar a baixar, pots fer tot el que vulguis. I cada cosa és diferent, i cada diferència és una peça musical. I la gràcia és fer peces musicals, no només fer escales. M'explico o no? Jo soc un pobre desgraciat i només us ofereixo escales. Us ofereixo la manera d'usar un model amb un teclat, diguem-ne, i que sapigueu tots els camins possibles, però jo no faig cap peça. En el model aquest, en la tesi, he fet una peça al final. És a dir, he fet un llibre de 30 o 40 planes, però inclús també no deixa de ser un exercici perquè toco quasi tot, no vull dir, de les 26 àrees. I llavors la gràcia és fer coses especials, per exemple, dibuixar l'evolució del Darwin o l'evolució del Big Bang, dibuixar la mirada del Big Bang, és això. Però no vol dir que necessàriament l'univers només sigui així. Es pot mirar d'altres maneres, i potser altres civilitzacions ho miren així, o ho miren un tros, o el que sigui, o aquest tros el lliguen amb una altra cosa, entenem què vull dir. Els dibuixos que es poden fer són infinits amb aquesta pissarra. Entesos? Sí. Deixem-ho? De moment? Tingueu en compte que aquest tema també el tornarem a tocar més endavant, quan parlem a la quarta part, quan parlem de la sacralitat i del model. O sigui que tornar-s'ho. Aleshores, en realitat, tot això eren prèvies. I la feina, diguem-ne, d'aquest capítol és una feina excepcional dintre d'aquesta segona part. Recordeu que dèiem que té 8 àrees en les que no primer té 8 àrees, que són la 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 i 28. Els veieu? Abans. Sí. Abans, aquí. Són aquests quadrants que en realitat són octants, perquè és una superfície esfèrica que té 8 parts, 8 triangles, ho veieu, no? 23, 24, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 i 28. Això són les parts centrals de la segona part. Els capítols amb aquest número, 21, 22, 24, 25, 27. Llavors hi ha dues que són la 20 i la 29, que són una ho mira des de baix i l'altra ho mira des de dalt. I avui ens toca mirar la de baix. Veieu que posa a baix pràctica, totalitat, educació, pràctica 20, doncs aquest 20 és el nostre 20. Però aquest 20 tenia una petita càrrega d'explicar tot el capítol una mica i introduccions i coses, no? I aleshores on realment comença és el 200.2. Sí. Comencem per la primera constel·lació. Aquí sí que va bé, això. No, perquè això és... He estudiat tot, me l'he mirat aquest capítol i amb això queda claríssim. Ara el mirarem. Comencem per una constel·lació. La meva vocació especial és la d'educador.
De petit jugava a ensenyar a altres nens. Vaig ingressar en l'ordre de les escoles pies. És a dir, que sempre m'ha preocupat l'educació. I podríem dir que la pràctica, que és on està centrada aquesta part, aquest capítol, la pràctica, diguem-ne, és com la llavor de la persona i del que sigui, de tot el que sigui. És el lloc d'on surten les coses. El lloc on les coses estan màximament concretades i són molt estranyes perquè no estan desenvolupades. La realitat no mentalitzada, oi? Exacte. És la realitat pura, si és que existeix. Perquè, segons els orientals, tota la realitat està mentalitzada. Sat és realitat, en hindi. Chit és ment. I ells diuen, l'univers es resumeix en Sat, Chit, Ananda. Sat és el ser de les coses, Chit és la ment, la mentalització de les coses, i Ananda, la felicitat de les coses. Ells diuen que la felicitat també hi és per tot arreu. I que la gent que no té felicitat és perquè no és prou savi i no està al cas de les coses. Però si un està al cas de les coses, doncs les coses sàvies, doncs és feliç. Fixeu-vos que això seria pràctica, teoria i felicitat, que és una part d'aquest model. És a dir, una secció del model que passa per aquests 3 punts. Cada civilització té fetes les seves categoritzacions, no? I a l'Índia és molt famosa aquesta. Bé, de petit ensenyava altres nens, vaig ingressar en l'ordre de les escoles pies, vaig fer la carrera de mestre, no he cessat mai al llarg de tota la meva vida d'ensenyar a nens i adults tota mena de temes, també em vaig dedicar a l'escoltisme, actualment ensenyo generalisme, he escrit 100 passes per una via d'humanitat, que va ser un llibre pedagògic per ser home, per ser persona humana, tant individual com col·lectiva, i això està al final del llibre. Recull de sentències per arribar a plenitud individual i social. Això és una llisteta per dir d'on he tret tot això. I aleshores ara ve el resultat. El resultat és que el punt de partida de l'educació coincideix amb el fonament triat pel model. En realitat se suposa que el que és mental és cultura i el que és real sense mentalitzar és natura. La paraula natura és una paraula cultural. No hi ha cap home natural que digui que és natural. És com aquell que deia, diu, no, he descobert que escric en prosa. Sempre escrivia normal i no sabia que allò se'n deia prosa per oposició a poesia. Sí, exacte. El problema entre natural i artificial és que la distinció és artificial. Perquè la naturalesa no distingeix. Llavors aquí aniríem, diguem-ne, aquella cosa que va sortir al començament de tot, que tu vas captar molt bé en aquells resums, de que en les persones grans, com que estem molt culturitzades, ens sembla que els nens petits no estan culturitzats i no tenen ment i només tenen natura. I diuen que els nens són més espontanis i més naturals. Això mirat des de nosaltres és veritat, mirat des de nosaltres, però el nen també té cultura, el que passa que no té la nostra de cultura. És a dir, té mentalitat de xit. Diguem-ne, el nen era més aviat mònada. Nosaltres no el veiem com a mònada, el veiem com a tonto. És a dir, com un ser sense cultura. I el tractem així. I aleshores doncs intentem culturitzar-lo, elevar-lo del seu estat de natura pura, cosa que no és verdadera, perquè hi ha de tot en el nen. Però el que passa és que ho té d'una manera molt concentrada, molt monàdica, molt inicial, molt original, no? Però, diguem, des del nostre punt de vista, doncs és natura. Diem natural perquè acaba de néixer. Aleshores, doncs, això s'hauria de profunditzar molt, però ara no ens interessa tampoc entrar massa. Aleshores, aquí diu, el resultat és el punt de partida de l'educació, aquell primer punt de partida, recordeu que es vaig anar cap a la mònada. Coincideix amb el fonament triat amb el model, l'anomenem pràctica. Fixeu-vos que aquí la llàstima és que esclar us vaig donant això per entregues i no podeu consultar mai, oi? Però si algun dia feu el recull de tots els papers que us dono i teniu la tesi completa, penseu que aquí és la primera vegada que oficialment es dona una categoria, perquè les referències anteriors són bastant així. És a dir, la paraula pràctica és la primera categoria que dono
la poso en verd, no dic per què, una mica ho vaig explicar però s'explicarà més després, li poso el símbol que és PRA, i després li poso tota una colla de números que són els números en què s'explica aquesta tàctica. Algú se m'ha queixat de que aquí ho explico poc i és la primera vegada i s'hauria d'explicar més, però aquest llibre és hipertext, i llavors la gent podia tranquil·lament saltar-se i mirar aquests altres llocs per saber el que és. Sí, jo crec que és una categoria importantíssima que té un doble valor, aquest valor que diem infantil, de precultural en el sentit de la nostra cultura particular, del país on som, que el nen no la té, però a més també té molt valor per qui realment la va agafar fort, que són els marxistes, els llibertaris, etc., tota la gent materialista. Marx és un materialista no d'estructura, sinó un materialista de pràctica, de praxis. Ell parlava de praxis. La paraula praxis és una paraula molt usada en el segle XIX per oposar-se en realitat a lo teòric, a lo cultural, etc. Ell deia que la praxis no és només individual, sinó també col·lectiva, i no és només natural, sinó que també és humana. Natural vull dir prehumana, i no que també és humana. Ell parlava de la praxis espontània del poble. Ell deia que el verdader marxisme, igual com la ciència, per saber si una proposició científica és bona l'ha d'experimentar i consulta la naturalesa pràctica amb els experiments, doncs també el científic marxista no pot fer política sense haver consultat a la praxi espontània. La praxi espontània verdaderament costa és una idea, també és un concepte, perquè no n'hi ha de praxi espontània. Avui dia no n'hi ha de praxi espontània, perquè tot està molt condicionat per moltes coses. El que passa que es pot considerar en un lloc i en un moment determinat allò que l'observador no muta, el qual no vol dir que les grans multinacionals o que el sistema dominant o que la publicitat, inclús els papàs i mamàs, inclús en el ventre de la mare s'està influint, etc. Tot això, tot aquest mare magnum de coses, doncs això influeix evidentment. Però llavors el Marx volia saber que tot això que ell considerava societat espontània vol dir que el polític encara no hi ha intervingut, el polític marxista, perquè els altres intervenen sempre que els dona la gana, i el marxista després també ho va fer, va caure el mateix error, però ell era partidari i explica un fet molt divertit, molt interessant, que en el seu temps hi havia els hegelians, que eren tots deixebles de Hegel, que no ho era, hi havia hegelians de dretes i d'esquerres, i els hegelians d'esquerres, a pesar de ser d'esquerres, també eren molt idealistes, i ell no, Hegel era idealista. I el Marx, Foy, el Bach i Marx van fer el materialisme, van dir que les coses no surten de les idees, sinó que les idees surten de les coses. I aleshores es van fer materialistes. I aquests hegelians, encara que fossin d'esquerres, eren idealistes. I llavors van haver-hi unes... No sé si us ho he explicat, digueu-me això, Aquesta anècdota és una anècdota molt il·lustrativa. A Silèsia, que era un lloc que era dominat pel rei de Prússia, que era un home molt dictador i molt absolut, el rei Frederic II, penso que era de Prússia, doncs a Silèsia hi havia unes... Era primers de segle, oi? Això era primers del segle passat. Primers del segle passat. Sí, primers del segle passat. Doncs, no, primers no, mig segle passat. Doncs 40, 1840, 1848, així, no sembla si no m'equivoco. Doncs van haver-hi, hi havia una industrialització de Silèsia, era molt industrialitzada, i la indústria era quasi tota de teixits, que és la primera indústria que va haver-hi tot arreu. I aleshores els teixidors de Silèsia estan molt mal tractats, molt mal pagats, molt explotats, moltes hores de treball, els nens, excepte les dones, etc. Estaven molt alts i molt malament, i llavors va venir una vaga salvatge, flaç. I aleshores doncs va venir els exèrcits de Frederic II de Prússia, els va matar, els va trinxar i els va reprimir de mala manera. Llavors els joves hegelians aquests, els deixebles de Hegel, van escriure articles dient que s'havien equivocat, que Hegel deia que abans de fer una cosa tenien la idea, eren idealistes, i que la idea, en el cas del moviment obrer, era encara no hi havia de partits, el sindicat, és a dir, que aquests obrers abans de llançar-se la vaga s'havien de sindicar, i havien de tenir un programa, i tenien una estratègia, etc., que era posar la idea sobre la realitat espontània. I aleshores Marx va escriure un article memorable en què deia, no senyors, vostès estan equivocats, perquè la idea que es posa, si és una idea inventada en un despatx,
que no respon a la realitat serà equivocada. I abans d'imposar les idees hem d'escoltar el poble, a veure què sent, les corrents profundes de la història, com van. O sigui que aquesta idea seria ideologia en sentit negatiu, no? Exacte. I aleshores ell deia, diu, aquesta vaga ha sigut molt trista, ha sigut molt tràgica, però ens explica com està la classe treballadora, i a partir d'aquí hem de mirar què. És a partir d'aquí, no nosaltres inventant-nos fent de papàs i de mamàs de la classe treballadora. Entens? Ell deia que la classe treballadora és com un criu, que espontàniament té moviments. I això, diguem-ne, és interessant no només per això, sinó que pel dret en general, el dret costumer, el dret consuetudinari, té de ser el primer dret, i no inventar-se des d'un Parlament la perfecció d'un país. És a dir, els parlamentaris han d'auscultar el país. Ell deia, la praxi dicta la teoria, i la teoria dicta la política, i la política llavors s'imposa sobre la pràctica. I llavors això, que ell ho va dir claríssimament, i que era la raó de ser de tota la seva filosofia, els partits comunistes a partir de Lenin ja no ho van fer, sinó que es van tornar idealistes, voluntaristes, que és una forma d'idealisme, que és decidir les coses en el petit comitè, i llavors imposar-la i dir que la gent, veus com ho obeeixen, però com hem donat una llei bona perquè ens obeeixen, si ens obeeixen perquè estàs amb la metralleta darrere i perquè estàs amenaçat contínuament, i això és fals, i llavors porta coses desorbitades. Marx no hagués aprovat el que es va fer a Rússia segurament, però enteneu una miqueta això de la praxi, i això encara és més clar en els anarquistes. Ara, un parèntesi breu, per escoltar el poble, escoltar la praxis, primer has de saber què vas escoltar. Vull dir, jo crec que has de fer un pla, un projecte en el qual a veure si allò concorda o no, perquè si escoltes el poble però no tens cap pla previst, només veus fenòmens que no acabes de... Això se'n diu fer la hipòtesi. La hipòtesi, que després s'ha de confirmar per la pràctica. Exacte. La hipòtesi per l'experiment. És a dir, es poden fer totes les hipòtesis que es vulguin, però comprovar-la. Però el que no es pot fer és jo tocaré els àtoms per aquí, perquè em donin a favor de la hipòtesi. Sinó que una vegada és la hipòtesi, tu la hipòtesi no l'apliques, sinó mires a veure si allò compleix la hipòtesi. Però tu el que no pots fer és ficar la hipòtesi per ordre, per ordre i mando, entens? Llavors dir, veieu com la realitat no veiés la hipòtesi, veieu com la hipòtesi és verdadera, no, que tu has trampa, t'has ficat per aquí dintre les teves coses a la realitat. M'explico? És com si diguéssim, el planeta Mart, en comptes de fer òrbites el·líptiques, les fa quadrades. Això seria la hipòtesi. Llavors jo d'amagat vaig agafar un coet molt fort i vaig fer òrbites quadrades del planeta Mart i dic, veieu com ho veieix aquesta llei, per tant és una llei, però és que jo ho he fet, he mutat l'experiment, l'he pertorbat. Això no treu que avui dia amb la ciència moderna, la ciència aquesta quàntica, es diu que l'observador muta sempre que intervé muta, però de tota manera, encara que muti, hi ha una diferència molt gran si la intervenció és molt fluixa i l'observat és molt gros. És a dir, quan està en el mateix moment, al mateix nivell, els mètodes per observar i la cosa observada sí que llavors es muta, però si la cosa observada, per exemple, és la bola de la Terra i l'observació es fa amb rajos de llum o la bola de Mart, que rajos de llum muten tan poc que pràcticament és veritada, és objectiva l'observació. Tot això, diguem-ne, és per anar complicant, no? Jo el que volia dir-vos és que l'anarquista i el llibertari, l'àcrata, etc., doncs són gent que està una miqueta en contra d'aquesta part alta. Aquesta part alta, que en diem la teoria, no la veieu només com una cosa contemplativa. La teoria té un aspecte contemplatiu quan vas cap a ella, però té un aspecte executiu quan vas d'ella cap a baix. Llavors aquí s'hi ha de veure no solament el poder executiu, el poder legislatiu, el poder executiu, etc., que sembla que no són teoria, i són teoria, són abstractes, no? Doncs que baixin cap aquí baix, sinó també nosaltres, les obres del cervell, les obres de la part més alta del cervell, influencien en el cos de dalt a baix, amb ordres, a través de les piramidals, que són directes, que van a tot arreu, d'una manera directa sense passar per cap dels controls intermitjos. El psicosomatisme. Sí, però és un psicosomatisme molt directe, que n'hi ha un altre més complexa, que va a través de coses de filtres, que se'n diuen les extrapiramidals, no? Les vies extrapiramidals. Però les piramidals van directes, és a dir, és més que un psicosomatisme, perquè la psicosomàtica és una malaltia que apareixen per les extrapiramidals més aviat.
Això no, això és una barbaritat. Mira, em tallo un braç, perquè jo vull, pam, com el tallo jo, és igual, no? És un ordre i mando total. Això és l'acció de la base, és a dir, que la teoria s'ha de veure no només com una cosa abstracta que se'n va pels núvols, sinó com una cosa que es concreta terriblement i influeix en la vida concreta de cada persona. Llavors, en realitat, l'anarquista, l'àcrate, això més aviat nega tota aquesta part alta, sobretot en els aspectes executius, cap a la part baixa, no? I aleshores es refugia sobretot en aquí. I té el mite de la naturalesa, el mite de que lo natural és el bo, l'espontani, lo natural, que és un mite, com dir que només el teòric és bo, és l'altre mite, l'idealisme, no? Doncs el naturalisme és un mite que, per exemple, el cas exponent d'això és el Rousseau, no? Que creia que el salvatge natural era perfecte, cosa que no ho diu del tot, si llegiu bé no ho diu tan clar, però vaja, hi ha aquesta idea. I també hi ha la idea que deixant a tothom fer el que vulgui, així, i que són bones persones i tal, que ens ho anirà molt bé, que tot anirà bé. És un mite, que és una cosa parcial, en la realitat. Però d'això a negar l'existència de la pràctica és altra barbaritat, una altra barbaritat. És a dir, hi ha uns elements naturals importantíssims que tenen una missió pròpia que no es pot pertorbar a priori, perquè si no el desnaturalitzes i en el fons el negues. Llavors, deixar que el nen sigui espontani, per exemple, la paraula educació té dos sentits, el sentit de posar unes normes, de posar uns costums, de posar uns hàbits, exacte, d'unes memòries en el nen, o educere, que vol dir deixar que el nen flueixi i es vagi desenvolupant i només tu ajudes a que es desenvolupi ell, no? Aquest segon seria més naturalista i l'altre seria més artificial i més cultural, no veieu, no? I és el tema aquest d'una miqueta, no? L'anomenem pràctica en un sentit poc usual, realitat intuïtiva pura. Fixeu-vos que el dir realitat intuïtiva pura aquí no dir primera, vol dir que hi podem arribar-hi a concentrar-nos en aquí com ens podem concentrar aquí, etc. És a dir, és una actitud molt bona aprendre a concentrar-se aquí, com una gimnàstica. La realitat intuïtiva pura, allò de la primera és la bona, la intuïció, el primo primi que es deia en llatí, els moviments primers, la intuïció més aviat és contemplativa i els moviments primo primi que se'n deien, els moviments espontanis, doncs són més aviat activa, no? Més que pragmàtica, perquè pragmàtica s'usa sempre en un sentit d'utilitat. És pragmàtic el que és útil. I aquí no necessàriament té per què ser útil. La utilitat, ja veurem, és la tècnica, és un aspecte de la pràctica. Concreció màxima. Aquí. En què sentit uses, perdó, aquí, paraula, quin sinònim tindria? Pragmàtica. Aquí la utilització que fas. Pragmàtica? Sí. Bueno, no aquí. La paraula pragmàtica vol dir utilitària. Sí, però aquí no l'uso, dic més que pragmàtica. Sí. És a dir, aquí més aviat dic que no és gaire bo, Sí. que no és massa completa. És que saps què passa? Que l'utilitari també hi és. És a dir, el nen de seguida respira perquè ho necessita. I si no s'ofega. I això també ho fan els nens. I de seguida que pot parlar, i de seguida pot camina, i de seguida pot... És a dir, el nen aprèn una quantitat de coses enormes. Aprèn a donar-se voltes al llit, al principi no, el nen es queda així, i després poquet a poquet va aprenent a fer... Després comença a aixecar el cul. Clar, perquè ha sortit d'un medi a un altre. Exacte, és a dir, hi ha aspectes pragmàtics que sí que els té el nen, però el nen no és el mateix pragmàtic que pràctic. El que passa que la paraula pragma ve de pràctica, és a dir, per tant són dues paraules que són quasi bé sinònimes, d'etimologia. I la paraula concreció sí que l'accepto. La paraula concreció és una paraula, diguem-ne, derivada o semblant de la mateixa estructura que concerniment. Aquí, la paraula concerniment que posa menys K, això no ho explico, però està explicat en les altres pàgines que posa per aquí de pràctica. Fixeu-vos que... Això és la fórmula. Això és la fórmula, com que la Montserrat diu que no la sap, expliquem una miqueta només. És a dir, una dimensió té dos sentits. Per exemple, la dimensió velocitat. La dimensió velocitat té el sentit de més velocitat o de menys velocitat. Menys es anar cap aquí i més es anar cap aquí. I algunes tenen un 0, un més per aquí, més 1, més 2, més 3 i menys 1, més 2, més 3. Doncs jo he agafat una espècie de dimensió així, que cap aquí va la teoria i cap aquí va la pràctica, més o menys. És a dir, que quan tires cap aquí vas augmentant en pràctica, quan tires cap aquí vas augmentant en teoria. Llavors, aquest augment
igual com per exemple la temperatura diem fred i calor, però en el fons tot és temperatura. Fred seria aquest extrem, calor seria aquest extrem i temperatura és tot extrem. Fred seria una cosa més aviat puntual, calor seria una cosa puntual i això seria una cosa lineal, la temperatura, una cosa lineal. Això serien unes més o menys constants, el fred, una constant la calor, una constant els que es defineix com una cosa que és fred, encara que se li pot posar més o menys fred, però fred no és calor, una persona quan té fred no té calor i quan té calor no té fred, són dues coses qualitativament diferents. I aleshores doncs, hi ha una cosa que els uneix. Fixeu-vos que normalment a Occident sobretot ens agraden les oposicions i a l'Orient sobretot li agraden els camps, en aquestes oposicions. Aquí diguem que està el Barça, aquí està el Madrid, aquest és el camp, bueno, avui és el Dortmund, no? Doncs si voleu pleguem abans, si voleu anar a veure el Dortmund. El què? El Dortmund contra el Barça. Ah, no, ja estan jugant. Ja estan jugant, ja. Ja s'entén. Han Per això començat, falta gent, just el moment com han començat de tot. Sí, el pesa, segur que pesa. No és fàcil. Bueno, doncs, diguem-ne, el camp aquest, no? Que és un camp que permet molts valors. Aleshores, així com en fred i calor tenim el nom de temperatura com un nom de variable, normalment pensem els conceptes com a constants. El concaptus com una constant, com un node. Però també podem entendre una variable. Un concepte variable, temperatura, velocitat, temps, espai, tot això són variables. Llavors jo m'he inventat un nom d'aquesta variable i li he posat el nom de cernent. És un nom que existeix en català, el que passa és que s'usa molt poc. En català existeix un verb que és cerndre, que costa molt de dir, perquè hi ha 2-4 consonants seguides, sense cap vocal. Cerndre. Cerndre en castellà és cerner. Cerner és garbellar. Cerndre és garbellar. Passar pel garbell, separar la palla del blat. D'acord? Bueno, llavors, això és l'etimologia d'una C i una R. Si a algú li interessa, tinc tota una pàgina de paraules derivades d'aquesta etimologia, d'aquesta arrel indoeuropea que és CR. I CR originalment volia dir força, energia, capacitat creativa, crear, ja té CR, crear. Creu no ve d'aquí. Crux no crec que vingui d'aquí. És que no n'hi ha prou que tingui una certa, perquè hi ha moltes paraules, hi ha moltes arrels que són iguals i són diferents de semàntica. Sí, jo sé. Crux, que jo sàpiga, no ho sé, vaja, no ho sé segur. Però hi ha una pila de paraules que surten d'aquí. Creure, per exemple, cor, crani, cara, tot això sembla que vingui d'aquí. I en el principi, d'aquí la paraula força s'usa encara quan es diu democràcia. Gràcia vol dir força. La gent es pensa que democràcia vol dir que mani el poble. I que mani el poble s'hauria de dir demarquia, perquè arquia és la part de dalt, és el manar. I en canvi la força està aquí, en la naturalesa. És a dir, quan es diu en les constitucions que tot el poder emana al poble, la paraula poder, en aquest sentit bo de la paraula, perquè la paraula poder els anarquistes la usen sempre en el sentit dolent, que el poder corromp i coses d'aquestes, i el poder no corromp, el poder és força. El que corromp és el poder de molts, i això és la meva definició del poder que corromp. El poder que corromp és el poder de molts en mans de pocs que l'usen contra aquests molts. Ha de tenir aquestes tres condicions, si no, no corromp. És a dir, hi ha un perill que és concedir el teu poder a pocs, però això és un perill, el poden usar bé al servei del poble, que és el que diu Jesús en l'Evangeli. Vosaltres no sigueu com els pagans, que mana vols damunt dels altres, sinó aquí el que vulgui manar que es faci servidor de tots, un servidor del poble, un representant del poble. Però normalment aquests senyors agafen aquest poder i l'usen pel seu servei.